Bon dia. La Fundació Nous Catalans, vinculada a Convergència Democràtica de Catalunya, està aquests dies en el punt de mira del govern espanyol després de les últimes operacions policials fetes a Catalunya contra el terrorisme jihadista. La vinculació entre el sobiranisme i el jihadisme ha estat plantejada pel mateix ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, i l'acusació concreta és cap a Nous Catalans, la fundació que dirigeix Àngel Colom, que, segons el ministre, es dedica més a difondre l'independentisme que no pas a promoure l'arrelament dels immigrants. Parlem amb Àngel Colom de la feina concreta que fa Nous Catalans. Bon dia, senyor Colom. Molt bon dia. A què es dedica la Fundació Nous Catalans? Justament, la nostra feina és al contrari del que diu el senyor ministre. Nosaltres el que ens dediquem de sempre és a promocionar l'encaix, a ajudar a l'encaix a Catalunya del 1,5 milió de persones immigrades que han vingut al nostre país en els darrers 14-15 anys, bàsicament. Abans ja hi havia migracions, però no tan fortes com en l'última dècada i mitja. I estem parlant de l'encaix de poblacions arribades d'arreu del món i de totes les religions o de cap religió. Vull dir, tant amb els llatinoamericans d'origen, que són molts, estem parlant de més de 400.000 persones, que viuen a Catalunya i procedeixen d'Amèrica Central o Amèrica del Sud. Estem parlant o estem treballant en l'encaix al país amb tots els africans d'origen, siguin subsaharians o siguin de l'Àfrica del Nord, amb els asiàtics d'origen, que són més de 250.000 de la Xina, de Filipines, de l'Àsia del Sud, Pakistan, Índia, Bangladesh, com també, sobretot, per Nepal, que per desgràcia han tingut aquests dies un terratrèmol que penso que ens ha somogut també les consciències a tots. Estem parlant també de tota la gent que ve d'Europa. Penseu que a Catalunya hi viuen més de 400.000 persones europees però no nascudes a Catalunya, de l'Europa central, de l'Europa de l'Est o de la Unió Europea propera, França, Itàlia, etc. Per tant, estem parlant de tota aquesta gent i nosaltres el que procurem és acompanyar-los en el procés d'integració amb els mateixos drets i amb els mateixos deures que tots els ciutadans que vivim aquí a Catalunya. I com ho fan? Amb quin tipus d'actes intenten promoure aquest arrelament que aixequen les sospites del ministre de l'Interior? És que aquelles declaracions que va fer el ministre de l'Interior són difícilment entendibles. Vull dir, com li diria? Les va fer el dia en què a Catalunya els Mossos d'Esquadra justament havien fet una brillant operació antijihadista. Va venir aquí i en comptes de felicitar els Mossos d'Esquadra per la bona feina feta, i això ens garanteix la seguretat de tots els catalans i de tots els ciutadans d'aquest país, doncs es dedica a atacar una fundació que fa una feina que, i com acabo de dir, és justament per intentar encaixar en el país, en un sol poble, tota la gent que ha vingut de fora. Com ho fem? Treballem amb les entitats, bàsicament, amb les federacions, fem xarxa. La Fundació Nous Catalans treballa en una xarxa de més de 200 entitats, federacions, col·lectius d'arreu i de totes les comarques de Catalunya. Ho fem amb actes conjunts, a vegades sovint anem a actes que ens conviden ells, que organitzen festes dels seus països d'origen, que són les grans festes llatinoamericanes d'estiu, per exemple, que es fan al fòrum, que reuneixen 20-30.000 persones cada any. Doncs allà hi som, i parlem amb la gent. A més, estem tot el dia acompanyant-los, podem a la tarda saludar-los i dir una mica cada any una mica per on hem avançat com a país, per on hem retrocedit. Finalment fem només això, no? El ministre deia que es fa una tasca imprudent. Insinuen que potser es fa la vista grossa en alguns aspectes per tal d'aconseguir tenir de cara la comunitat musulmana en el pols Catalunya-Espanya. A veure, efectivament, ell diu això, però sap que això és fals. A més, jo parlar d'imprudència, com li diria, el Ministeri de l'Interior i el CNI, per exemple, sí que podríem dir que de prudència en van mostrar poca quan anys enrere varen maniobrar per situar enfront de la Comissió Islàmica d'Espanya el que encara avui és president, el senyor Munir Benjelloun, que és un home proper a Justícia i Caritat, un moviment prohibit al Marroc per radical, un moviment que proposa o propugna un califat pel Marroc. No es acaba d'entendre, és poc prudent, entenc jo, aquestes maniobres per situar com a interlocutor de l'islam d'Espanya, no de Catalunya, però d'Espanya, a un home que justament el que vol és un califat al Marroc. Això no s'entén des d'Europa, jo no ho entenc, no ho entén molta gent. I aleshores atacar a la Fundació Nous Catalans d'imprudència
vaja, no té cap sentit, perquè justament nosaltres, Nous Catalans, treballa, parlant, per exemple, del treball que fem amb els catalans que són musulmans, en una línia diametralment oposada de la que diu el senyor Fernández Díaz. Tota la nostra feina és per tal de que els catalans musulmans, a poc, vagin encaixant en el país, però, a més, vagin encaixant en els valors europeus i en els valors, diguem-ne, d'aquest país, catalans, que són els mateixos. Fer això és una lluita eficaç contra el jihadisme. Si hi ha a Catalunya algú que fa un treball de fons, molt modestament, si voleu, però un treball de fons per aïllar el jihadisme a casa nostra, aquests som nosaltres, és la Fundació Nous Catalans, com també són moltes altres entitats del teixit social de Catalunya, com també són els ajuntaments, com també ho fa la Generalitat de Catalunya. A Catalunya, diguem-ne, s'està fent, jo crec, globalment, una bona feina, tant institucional com associativa, d'acollida i d'encaix de la immigració. Finalment, per què? Perquè històricament aquest país, que és un país de pas, el nostre, Catalunya, sempre ho ha fet, amb les migracions successives que hi ha hagut al llarg dels segles. I ara ho fem amb l'enorme migració. Estem parlant, això a vegades la gent no ho recorda prou bé. 1,5 milió de persones han arribat al nostre país, d'arreu del món, de 170 països diferents, amb 240 llengües que es parlen a Catalunya actualment, en els darrers 15 anys. Per tant, és estratègic per tots, pel país, per Catalunya, de fer aquesta funció d'integració en el país. I, òbviament, en el moment que Catalunya viu un procés cap a l'estat propi, cap a la independència, doncs aquelles persones, o en aquest cas Nous Catalans, la Fundació, que treballem també per aquesta voluntat de tenir independència en el país algun dia, quina feina estem fent? Estem fent la nostra, que vol dir que a partir del 9-N, quan es va des de Convergència Democràtica, des de Convergència i Unió, des d'altres forces polítiques, es va dir cal ampliar la base social, la majoria social sobiranista del país. Doncs nosaltres treballem en ampliar aquesta majoria social dintre del que és el nostre treball, que és les persones immigrades. Són catalans, han de tendir a ser catalans igual que tots, i per tant, amb els mateixos drets, amb els mateixos deures, nosaltres el que volem és convidar-los, a aquests immigrants que han vingut fa 10-15 anys a Catalunya, a que també siguin fundadors del nou estat. I si això molesta el senyor Fernández Díaz o molesta el Partit Popular, ho podem entendre, que els molesti, però d'aquí a fer acusacions falses, a fer acusacions infundades, hi va un gran pas. Creu que arrosseguen potser haver col·laborat amb Noureddin Ziani, un ciutadà marroquí expulsat d'Espanya pel CNI per la seva presumpte vincle amb el salafisme? Vostè recordava que el govern espanyol col·labora amb una persona que promou un califat al Marroc, que des del CNI es va actuar amb Nous Catalans retirant i expulsant del país Ziani. Potser arrosseguen aquest episodi? Suposo que ells s'han agafat amb això, no? Però finalment estem parlant de fa 2 anys enrere, aquella expulsió encara està per dirimir, veure què ha passat. No han presentat cap prova de les acusacions que van fer en el seu moment contra el senyor Ziani. Va ser una expulsió estrictament política, des del nostre punt de vista, així ho vam dir aleshores, així ho continuem dient ara. Perquè el senyor Ziani, d'alguna manera, potser molestava a l'estratègia aquesta absurda, que té el CNI i el Ministeri de l'Interior espanyol en relació a l'islam, que al situar una persona justament radical al front de les institucions islàmiques d'Espanya, el senyor Ziani, i nosaltres estàvem d'acord amb això, doncs pretenia treballar per un islam adaptat a Catalunya, als valors d'Europa i de Catalunya, havia obert moltes de les mesquites a que es debatés sobre el procés català, sobre el procés cap a la independència. Això és el motiu central, n'estic convençut, que va portar a l'expulsió, allò manu militari, pràcticament, del senyor Ziani cap al Marroc, on viu a hores d'ara. I no res més que això. Una jugada política fa 2 anys enrere, la mantenen encara a hores d'ara sense cap prova, i ara a sobre reiteren acusacions infundades. I a més que jo crec que de sentit comú a Catalunya tothom sap que són falses, no?
Passem pàgina, senyor Colom. Vostè fa anys que té vincles amb el Marroc, des de la seva etapa com a delegat de la Generalitat de Catalunya en aquell país i ara aquí al capdavant de la Fundació Nous Catalans. Ha detectat un enduriment de les posicions respecte a Occident, de la comunitat musulmana, de tota la comunitat musulmana que hi ha aquí a Catalunya, gairebé la meitat és procedent del Marroc. Ha detectat, això que li deia, un enduriment de les posicions? Jo diria que justament és al revés. Hem detectat Miri, després d'aquells terribles atemptats de començament d'any, de gener, a París, els atemptats a Charlie Hebdo, sobretot, va ser com un cert declic el que va passar en el si de la comunitat musulmana a Europa, també a Catalunya. Potser per primera vegada de forma massiva, aquest gener, febrer, i després hi va haver els atemptats a Tunísia, igual, doncs pràcticament les grans federacions musulmanes catalanes, religioses, però també la majoria d'entitats culturals de ciutadans catalans d'origen marroquí que funcionen o que treballen a tot Catalunya, i també no només d'origen marroquí, sinó pakistanès o de Bangladesh o altres que són musulmans, hi ha hagut una condemna claríssima, pública, de la violència, de l'islamisme radical, del jihadisme. Hi ha un posicionament global, majoritari, i això sí que hem detectat qui és, i que aquesta vegada s'ha expressat en molts actes al carrer, en manifestacions, en manifestos, en declaracions, per part dels musulmans catalans, que diuen no a la violència, que diuen no ho feu això en nom nostre. Els musulmans catalans no volem la violència, així s'ho diuen. Hi ha federacions i entitats que entenc que no ho han fet. Però la majoria i les més representatives sí. Algunes no ho han fet. Però, torno a dir, miri, a Catalunya actualment hi ha tres federacions religioses musulmanes que agrupen els oratoris, i 240 o 150 oratoris i mesquites que hi ha al país, i que totes elles, les tres, han condemnat no només els fets de Charlie Hebdo, dient Je suis Charlie, això ho deien ells també. I mira que els dibuixos de Charlie Hebdo no eren còmodes per ells, no? Aquelles portades no eren còmodes, i deien sense embuts Je suis Charlie. O després van dir Je suis Tunisie, quan hi va haver els atemptats terribles a Tunísia. I això ho han dit les més principals federacions. Per tant, sí que hem detectat un canvi, però un canvi en positiu. I això em fa estar a mi molt, com li diria, molt tranquil. Atenció, això no vol dir que no hàgim de ser vigilants. I estic convençut que la policia de Catalunya, els Mossos d'Esquadra, més em consta, i aquesta operació darrere que abans esmentàvem n'és una mostra, tenen el tema molt ben controlat, fan molt bé la seva feina. Jo vull felicitar un cop més a la policia de Catalunya, els Mossos d'Esquadra, per aquesta feina que vetlla per la nostra seguretat. I que si a Catalunya hi ha jihadisme, que n'hi ha, o hi pot haver brots de jihadisme, doncs la seguretat, que està molt ben garantida pels Mossos, ja se n'ocupa. Però d'aquí a criminalitzar el conjunt de la comunitat musulmana, com va fer el senyor ministre de l'Interior en aquelles declaracions que han motivat aquesta trobada o aquesta visita, doncs home, hi va un gran pas. Això no... Jo entenc que no només és injust, és que es provoca... El ministre amb aquelles declaracions provocava l'islamofòbia. I tota fòbia, un càrrec públic ha d'anar molt, molt amb atenció a no provocar-ho. Es poden controlar tots els missatges que es llancen i que es difonen a través de les mesquites? Bé, això, com t'ho diria, hi ha una feina que s'ha començat a fer. Nosaltres, justament, a la Fundació Nous Catalans ho vam començar a fer fa un parell d'anys, que és la formació dels imams. O sigui, el que sí cal, estic convençut, és que s'ha de produir un procés de formació en els valors catalans, valors europeus, de tota la gent que ensenya a les mesquites. Perquè són gent que han vingut del Marroc o del Pakistan en poc temps aquí, que potser encara coneixen poc el país, poc els valors d'aquí. Per tant, tard o d'hora s'haurà de fer institucionalment algun tipus com altres països ho fan. Alemanya, per exemple, o Àustria, ho han posat en marxa ara, un procés més institucional de formació dels imams, justament en valors d'Europa i en el coneixement de l'entorn. Nosaltres ho vam fer-ho modestament fa un parell d'anys, amb un curs de 90 hores, que va reunir 40 imams de Catalunya i 20 dones dinamitzadores culturals a les mesquites, i varen seguir
amb tota l'atenció a les 90 hores de curs, es va ensenyar el país, Catalunya, van conèixer les institucions, varen fer un curs bàsic de llengua catalana i després varen també fer, van fer venir diferents professors europeus d'un islam europeu, un islam compatible amb els valors europeus i que van debatre amb ells tota aquesta teologia que possiblement ells no hi havien tingut accés abans. Aquesta feina sí que s'ha de fer. És la feina en positiu que diem que tot país europeu, i Catalunya com un país europeu més, ha de voler fer, ha de tendir a fer de cara justament a aquest encaix de l'islam amb els valors d'aquí. Hi ha punts de resistència, hi ha punts... Sí, n'hi ha, però fixi's, jo penso que és un treball que requereix temps, això no es fa, és complex el procés, això ho hem de reconèixer. El procés d'integració de la immigració és llarg en el temps, és molt complex, però s'ha de fer. I com parlem, diguem-ne, de l'encaix interreligiós de les diferents religions que abans no hi eren i que ara són aquí en el nostre país i al continent, a Europa, també és un procés complex i llarg, però s'ha de fer. Jo aposto, i crec que això és el que està fent globalment Catalunya, i gent d'opcions polítiques molt diferents estem fent això, aposto per continuar fent aquesta feina de formigueta, però aquesta feina, diguem-ne, que és positiva, que és democràtica, que és d'integració, que és l'ADN del país. Catalunya és un país de migracions, sempre ho ha estat al llarg de la seva història, no? I és un país també d'integracions, sempre ha integrat tothom que ha vingut i avui són catalans. La Catalunya d'avui, deixi'm dir abans d'acabar això, un 70% de la Catalunya d'avui tenen o bé el pare o la mare o tots dos pares i familiars directes com avis que no han nascut a Catalunya. 70% de la població. Per tant, tenim una població molt plural en quant a orígens, però tenim una població molt cohesionada, molt cohesionada. És el model català que jo penso que és un model d'èxit i el senyor ministre de l'Interior li hauríem de dir que no destorbi aquest model d'èxit d'integració que es fa a Catalunya. Què els preocupa a les diferents comunitats d'immigrants que viuen a Catalunya sobre el procés? Tenen les mateixes preguntes que tenen tots els ciutadans, vaja. En molts actes que hem fet, no sé, he anat a actes amb catalans d'origen llatinoamericà, molts, catalans d'origen marroquí o d'origen pakistanès o d'origen de l'Índia o d'origen de la Xina o d'origen de Filipines, i les preguntes que m'han anat fent, moltes eren les mateixes que em fan els catalans autòctons de tota la vida. És una mica, la independència en què ens afavorirà? La creació d'un nou estat, a nosaltres què hi guanyarem? Potser les persones immigrades hi afegeixen un plus, perquè hi ha un plus de por, que és dir, i nosaltres com quedarem en aquest nou país de futur? Què demanen? No demanen res. Que reclamen, quines demandes posen sobre, o quins dubtes tenen que posen sobre la taula concrets? Que se'ls tracti com uns més. Finalment, reclamen ser uns ciutadans més a aquest país. I les pors que poden tenir és dir, jo que ara tinc la nacionalitat espanyola, hi ha 400.000 ciutadans que han vingut amb les migracions els últims 15 anys que hi han accedit a la nacionalitat espanyola, i per tant aquests diuen, se'n retirarà o què passarà? Tindrem la catalana, podrem mantenir l'espanyola? I aquí se'ls diu, perdoneu, podreu tenir la doble nacionalitat. Això s'ha dit per part de tant representants de Convergència i Unió com d'Esquerra Republicana o d'altres formacions i queden tranquils. O també diuen, escolteu, jo és que ara estic a l'espera d'obtenir la residència definitiva o d'obtenir la nacionalitat. Hauré de tornar a començar de zero si Catalunya és un estat? I els diem que no hi perdran res, que hi ha garantia de continuïtat jurídica. Per tant, els tràmits que han començat en l'estat espanyol es mantindran en l'estat català. O alguns que diuen, els llatinoamericans sobretot, escolteu, i aquells convenis que Espanya té firmats amb Equador o amb Bolívia o amb Perú, com quedarà? Perquè són convenis que ens afavoreixen d'alguna manera. I això no ho dic jo, ho ha dit el propi govern de Catalunya, ho va dir el conseller Mas-Colell en una conferència que va fer a la Fundació dels Catalans davant de tots els presidents de les federacions d'immigrants a Catalunya, els va dir, escolteu, no patiu, aquests convenis Catalunya, en una Catalunya-estat, els honorarà. I per tant, a partir d'aquí, doncs queden tranquils com podem quedar tranquils tots. I una cosa sí vull dir també, penseu que
o no ens pensem que les persones immigrades, pel fet de ser immigrades, no viuen el dia a dia de Catalunya. O no ens pensem que no estan al tanto del que està passant a Catalunya. Ho estan. I hi ha molta cobertura de les persones immigrades a Catalunya cap al procés d'independència de Catalunya. Això és el que deu molestar a Madrid. Però finalment a nosaltres què ens importa? Que hi ha molta obertura, molta voluntat de formar-ne part, i jo els dic sempre, quan acabo qualsevol acte, escolteu, ciutadans que heu vingut migrant a Catalunya, penseu que us convidem a ser fundadors també de la Catalunya independent. Senyor Colom, però ens en sortim com a societat a l'hora de no crear guetos? Jo penso que ens en sortim més que altres països europeus. És per on? Escolti, no vol dir que no se'n creïn de guetos, I que no tinguem sempre hem de tenir aquesta alarma permanent per intentar evitar-los. No és fàcil, he dit que era un procés complex, però només hi ha una via, que és la de fusionar, barrejar la població que viu aquí. Sempre ho ha fet aquest país, ara ho hem de tornar a fer. Senyor Àngel Colom, president de la Fundació Nous Catalans, se'ns ha acabat el temps. Gràcies per acompanyar-nos aquest diumenge. Gràcies a vostè.